Compra Sant Joan Despí i et regalem una planta. Aquesta és la proposta de la campanya de suport al comerç local que l'Ajuntament i els establiments comercials de la ciutat han realitzat els dies 18 i 19 d'abril. La iniciativa agafa el testimoni del repartiment de flors i plantes que tradicionalment es fa a Sant Joan Despí amb l'arribada de la primavera, però ja des de fa uns anys amb l'objectiu afegit de potenciar les botigues de la nostra ciutat. Així, durant aquests dos dies, els ciutadans han pogut bescanviar un val que han rebut a casa i, juntament amb dos tiquets de compra realitzades a Sant Joan Despí, recollir una flor de temporada o una planta aromàtica a qualsevol de les carpes distribuïdes pels quatre barris de la ciutat. En total s'han lliurat al voltant d'11.000 unitats de margarides, geranis, clavells. Les places d'Antonio Machado, del Mercat del Centre, de l'Estatut i de Maria Aurelia Capmany han estat els punts on s'han repartit les flors d'enguany. Pues he ido al mercado y he comprado, me han dado tickets y me han dado las plantas. Pues a mí unas clavelinas bien hermosas. Mira, un geranio bien bonito. ¿Qué vais a hacer ahora con las plantas? Hoy pues trasplantarla, o sea, y ponerla en el balcón. Yo también al balcón, flores al balcón, que es primavera. Que se note la alegría. La sangre se altera. Me han dado un geranio y he traído el ticket de Tutti Frutti, de la frutería. Muy bonita y más que nada, pues no sé, da alegría lo que es la primavera, el verano, o sea, es muy bonito. Luego también se ve el pueblo muy bonito con los las flores y hace mucha ilusión. Hombre, puede fomentar que la gente, en vez de salirse a comprar las poblaciones de al lado, sigan comprando más aquí en Sant Joan Despí. Bueno, en el mercado desde luego se encuentra todo de mejor calidad, eso segurísimo, ¿eh? Todo lo que se haga para ayudar al comercio y al mercado, pues está muy bien hecho. Si es dando una flor, trayendo el mercadillo a la plaza, todo lo que se haga es bueno para nosotros. Siempre mirar por el comercio, es lo principal que pensamos que tiene que hacerse. Sant Joan Despí fa més d'una dècada que regala plantes a la ciutadania, coincidint amb l'arribada de la primavera. Des del 2010, aquesta campanya es va reorientar amb l'objectiu de donar suport al comerç local i per això ara, per adquirir una planta, només cal presentar tiquets de compra.